Emilio Monge i Ariadna Jofre van ser els guanyadors en categoria masculina i femenina de la cursa atlètica Run Run de Cornellà del Terri, que es va fer aquest cap de setmana passat. Prop de 190 corredors i corredores van participar de la 14a edició d'aquesta competició. Tot i la pluja de primera hora del matí, la cursa es va poder tirar endavant sense massa dificultats. Sí que es va haver de fer alguna modificació en el recorregut, ja que el fang dificultava el pas per algun tram. Tot i el mal temps, però des de l'organització estan satisfets amb la participació i desenvolupament de la competició. La participació, l'any passat vam passar dels 200, aquest any la previsió era també fer uns 200 i poc, com l'any passat, però a veure, amb el temps no hi hem acabat d'arribar, però bueno, estem molt contents perquè la gent que ha vingut ens ha donat confiança i malgrat les condicions meteorològiques no eren les més adequades, el circuit està una mica enfangat, però bueno, la gent ha sortit a córrer i ha anat molt bé. La cursa Run Run proposava un recorregut de 10 quilòmetres que sortia des de la plaça del Maig i passava per 4 pobles de la Vall del Terri, Borgunyà, Pujals, Sors i Cornellà. Després de la cursa, els participants podien anar al pavelló on se'ls obsequiava amb una birrall, la cervesa de la Fira de l'All de Cornellà del Terri, i un esmorzar. La 14a cursa atlètica Run Run de Cornellà del Terri era la quarta del circuit de curses populars del Pla de l'Estany, que organitza el Consell Esportiu del Pla de l'Estany amb la col·laboració dels ajuntaments i entitats esportives de la comarca.